Té la paraula la professora Emília Bea. Moltes gràcies. Bé, bona vesprada a tots. Em complau molt estar ací i agraïs molt tant a la Fundació Joan Maragall com a Edicions Viena la invitació a formar part d'esta presentació d'un llibre tan interessant com el de Teresa Forcades, Els reptes del papa Francesc. Són diversos els motius d'alegria que ens suscita aquest acte per l'autora, per l'editorial i pel lloc que ens acull. I em permeteu, ni que siga breument, que vos comente el perquè del meu goig, de la meva alegria. Teresa i jo ens coneguérem, com s'ha comentat, gràcies a la revista Qüestions de Vida Cristiana a través de la participació en les reunions del Consell de Redacció, del qual som membres des de l'any 2011. De la mà de Qüestions de Vida Cristiana i de la nostra admiració compartida per la filòsofa francesa Simone Weil, hem establit complicitats mútues i hem tingut l'oportunitat de col·laborar en projectes comuns com els cursos monogràfics sobre Simone Weil, que ja organitza tots els anys en el monestir de Sant Benet i en els quals he tingut la sort de poder participar. Teresa, a través d'estos cursos i d'altres activitats, ha sabut contagiar a centenars de persones l'entusiasme cap a una pensadora rica en matisos, difícil i complexa, que unís reflexió, contemplació i acció de manera magistral. Una dona que té moltes coses a dir per a les persones del nostre segle. Amb el seu permís vos convide, encara que suposo que ja estarà inclús esgotat per a l'any que ve, vos convide a participar en aquests cursos que tenen gran interès, i si no podeu fer, no deixeu de llegir llibres o sobre Simone Weil. Afortunadament, en els últims anys se n'han editat molts en la nostra llengua: El silenci de Déu i altres llibres sobre ella, de l'amic Josep Oton, ací present, escrits sobre la guerra, l'autobiografia espiritual i altres escrits de Marsella, en la qual va ser curadora, l'Arrelament, amb pròleg de Josefa Contijoc, o l'obra de Teresa Forcades, Per amor a la justícia, Dorothy Day i Simone Weil, publicada també per Edicions Viena. Aquest llibre té l'encert de confrontar dues dones caracteritzades per la radicalitat del seu compromís social, l'assumpció de la condició dels desheredats i la seva independència de criteri. Es dona el fet curiós que la meva neboda, Anna Colomer, va fer la tesi sobre Dorothy Day i jo la vaig fer sobre Simone Weil. És d'agrair que Teresa Forcades ens haya posat al nostre abast una dona tan magnífica i tan poc coneguda entre nosaltres com Dorothy Day. Cal recordar que en el discurs del papa al Congrés dels Estats Units, en setembre de 2015, la va citar entre només quatre ciutadans nord-americans que van apostar amb treball, abnegació i fins i tot amb la seva pròpia sang per forjar un futur millor: Abraham Lincoln, Martin Luther King, Dorothy Day i Thomas Merton. La inclusió de Dorothy Day i Thomas Merton revela una cosa que crec que està també en aquest llibre, no? Revela que amb el pas del temps figures qüestionades per l'Església arriben a ser reconegudes com a profetes de noves sensibilitats per la pròpia Església: l'ecologisme, la justícia social, el diàleg intercultural, la teologia comparativa, la teologia feble i tantes altres coses, no? M'alegra també que el llibre que avui ens congrega hagi estat publicat per Viena Edicions, tant per la qualitat del seu catàleg i de la seva acurada edició, com pel fet que aquesta editorial també ha publicat la novel·la A trenc d'alba del meu marit, Agustí Colomer, que també ens acompanya. No ho sabia. Sí. I per últim, també em fa molt de goig trobar-me entre els amics de la Fundació Joan Maragall, referent, com bé sabem, del diàleg Fe Cultura, un repte sempre inquietant, sempre pendent, que ens ha d'interpel·lar a tots els cristians en la nostra vida quotidiana. El llibre de Teresa Forcades, que avui presentem, Els reptes del papa Francesc, es complementa en cert sentit, pense, amb un altre anterior que l'autora va publicar l'any 2014, titulat És a les nostres mans, una obra que parlava de la crítica ètica al capitalisme i que feia servir com a guia, com a criteri interpretatiu, la noció de la Trinitat.
En paraules de Teresa, la Trinitat és un tipus d'unitat que inclou, pressuposa i necessita la diversitat. La Trinitat ens diu que l'horitzó últim de sentit, l'objectiu és dialogar. En l'origen no col·loquem una unitat, sinó un dinamisme, un diàleg de tres irreductibles, una dansa pericorètica. En efecte, la Trinitat ens recorda que la persona és irreductibilitat i alhora relació, és a dir, comunió, comunitat. Com ha escrit Olivier Clement, la Santa Trinitat és unitat d'únics. Per a Ramon Pànicar, tota la realitat és trinitària o cosmoteàndrica, cosmos, home, Déu, amb tres dimensions, la material, la conscient i la del misteri. En l'horitzó del federalisme integral, aquesta visió trinitària es relaciona amb la divisa europeista de la unitat en la diversitat, encunyada per l'escriptor i pensador personalista suís Denis de Rougemont. Les implicacions ètiques, àdhuc polítiques i econòmiques de l'enfocament trinitari són immenses i es troben compendiades en la bella frase de Fyodorov: el nostre programa social és la Trinitat. El nostre programa social és la Trinitat. Crec que l'obra de Teresa Forcades es troba travessada per aquesta línia de projecció de la vida trinitària en la realitat. Una línia també latent en el llibre que avui presentem, en els reptes del Papa Francesc, que ens ofereix una reflexió valenta i rigorosa de les demandes de renovació de l'Església Catòlica Romana procedents dels moviments de base. Si en l'anterior llibre que hem comentat reflexionava al voltant de la projecció externa de les contribucions i dels deures dels cristians envers la societat, en aquest ens anima a prendre consciència dels nostres deures com a membres de la comunitat eclesial. Els reptes del Papa Francesc és principalment una crida a la responsabilitat dels cristians. En paraules de l'autora, la responsabilitat dels membres de l'Església Catòlica al moment històric actual passa, al meu entendre, al seu entendre, perquè siguem capaços de reconèixer i confrontar amb la deguda diligència i coherència tres característiques de la nostra mil·lenària institució que són frontalment contràries a l'Evangeli, les tres que acabem de comentar: la connivència amb el poder, la misogínia estructural i el clericalisme. Aquestes pedres de toc, connivència amb el poder, misogínia i clericalisme, són els eixos al voltant dels quals reflexiona el llibre. L'autora és conscient de la importància d'un papa com l'actual i es congratula de la capacitat d'empatia, de lideratge, d'incidència en l'opinió pública que tenen els gestos de Francesc. Ella es fa ressò de l'impacte que van tenir a Alemanya la seva crítica contundent al capitalisme quan va afirmar «el capitalisme mata» i recorda també el seu cèlebre vergonya pronunciat a Lampedusa davant dels cossos inerts de centenars d'immigrants ofegats al Mediterrani. Però Teresa Forcades defuig de posar l'accent en la figura del cap de l'Església, ja que vol que el lector centre la seva atenció en aquelles persones que sovint són incompreses tant dins com fora de la seva institució. La crítica interna a l'Església i fora no ha estat mai un exercici fàcil, ens diu Teresa. L'autora no deixa de repetir al llarg del llibre la seva ferma convicció, que també acabem de recordar, de que els canvis profunds, tant a l'Església com a la societat, no venen mai des de dalt i que la força de l'esperit sempre treballa des de baix. La força de l'esperit sempre treballa des de baix. Així recorda com Joan XXIII no va fer més que, segons la seva cèlebre frase, obrir les finestres. Res no haguera sucedit si més enllà de les finestres vaticanes no hagués existit ja la renovació profunda. És per això que aquest llibre no està centrat en la figura del Papa Francesc, sinó en els moviments eclesials de base que fa anys que treballen en el dia a dia perquè aquests canvis trobin acceptació a l'Església. Francesc és una peça clau per prestar atenció a aquests moviments i obrir de nou les finestres vaticanes.
L'obertura de finestres li correspon a ell. La força renovadora que hi pot entrar correspon a la base eclesial, ens correspon a tots nosaltres, i molt particularment als que més sofrixen, que són amb els qui Jesús es va identificar i als que es dirigís en primer lloc el querigma evangèlic. El llibre ens proporciona molta informació sobre moviments poc coneguts per a la majoria de nosaltres, personalitats rellevants, processos complexos. Podem veure l'evolució de l'Església, les marxes avant i arrere, les reivindicacions, una font de coneixement molt destacable feta amb honestedat, rigor i naturalitat. L'anàlisi sociològic està ben present i denota una preocupació contextual notable, com es posa de manifest des de la citació de Sant Lluc que encapçala el llibre. Cal interpretar el temps present. Cal tindre en compte la situació vital, social i cultural del temps i el lloc des del qual es reflexiona. Cal comprendre les sensibilitats del moment, llegir els signes dels temps, respondre als problemes reals, a les preocupacions i inquietuds de les persones i dels grups socials. Aquesta és la clau metodològica i hermenèutica del text que presentem. Una opció clara de l'autora al llarg de tot el seu itinerari vital i intel·lectual. Gràcies a la lectura dels reptes del Papa Francesc, he conegut múltiples realitats eclesials, l'existència de les quals ignorava. En les planes del llibre podreu assabentar-vos de realitats com ara la situació de les religioses als Estats Units i el dinamisme de la seva tasca pastoral, el moviment de catòliques pel dret a decidir, el moviment Som Església d'Alemanya, que vol obrir el sacerdoci als barons casats i a les dones, l'Aliança Internacional de Santa Joana d'Arc, fundada en 1911, única organització feminista catòlica reconeguda pel Vaticà i per les Nacions Unides, el moviment dels capellans casats, l'associació Enfants du Silence, que pretén posar fi al tabú dels fills dels capellans, la situació dels divorciats tornats a casar, els moviments de lesbianes, gais, bisexuals i transgèneres, i àduc els moviments de restauració contraris al Vaticà II, que també són exposats amb respecte. Tot un ventall ben ampli d'inquietuds, de posicions en ocasions concomitants i en altres enfrontades. Teresa Forcades ens acosta a aquestes realitats, les descriu, es dona el seu parer i s'atreveix fins i tot, en ocasions, a vaticinar les possibilitats d'èxit o de fracàs de les propostes que defensen aquests col·lectius. Per la meva part, crec que algunes de les realitats que s'hi tracten al llibre aniran trobant vies d'acollida per la institució eclesial. Per exemple, la situació dels divorciats tornats a casar o el celibat dels barons ordenats. Tanmateix, pense que l'evolució de les reivindicacions dels cristians LGTB i de les dones encara requeriran molta paciència i treball, com també s'ha comentat. La incomprensió de la teoria de gènere per part de l'Església és un dels problemes centrals. Sense arribar a l'extrem del cardenal Cañizares, arquebisbe de la meva diòcesi, quan va afirmar que la ideologia de gènere és la ideologia més insidiosa i destructora de tota la història de la humanitat, el que és ben cert és que, en general, els textos de l'Església denoten un gran desconeixement d'aquesta perspectiva. Recorde, per exemple, la Carta als Bisbes de l'Església Catòlica sobre la col·laboració de l'home i la dona en l'Església i en el món de l'any 2004. El gènere és una categoria d'anàlisi que, per una part, deconstrueix imaginaris culturals i, per altra, permet incloure aquells que, en base a aquests estereotips, han sigut deixats de costat o en condicions de subordinació. Si la discriminació o la desigualtat no són fets naturals, no equivalen a les diferències, que s'hi han de ser preservades, sinó que són produïdes socialment, poden ser transformades o eliminades. Hauria sigut d'agrair que en la important exhortació apostòlica sobre l'alegria de l'amor de 2016, el Papa Francesc, a més d'alertar sobre les possibles amenaces o derives de la ideologia de gènere, sempre possibles i a voltes reals,
haguera subratllat més les virtualitats alliberadores d'aquesta perspectiva, és a dir, les possibilitats inèdites que obri com a instrument de lluita contra la discriminació no només de les dones. La ideologia de gènere és avui la bandera des que s'han sentit postergats, reprimits i exclosos per culpa d'eixes gramàtiques socials que imposaven una determinada manera de ser home i dona en la societat. En els treballs preparatoris del Sínode sobre la família es reflectirien altres problemes, alguns d'ells menys complexos que els que aborda el llibre de Teresa Forcades, problemes que, a pesar de ser més senzills, tampoc hi ha hagut una resposta massa realista per part de l'Església. Pense, per exemple, en el tema de l'educació sexual, de l'ús dels anticonceptius, de les relacions sexuals o de la convivència estable prematrimonial. En totes aquestes qüestions, cada vegada hi ha un major distanciament entre la moral de l'Església i la pràctica dels catòlics. Per altra banda, sempre hi haurà reptes nous que hem d'afrontar. Pensem, per exemple, en el debat actual sobre la maternitat subrogada i en moltes altres qüestions relacionades amb la bioètica i la biotecnologia. Tots aquests problemes, aquestes qüestions, plantegen el problema dels límits a la nostra capacitat de decisió. És lícit fer tot el que es pot fer? Una resposta afirmativa a aquesta pregunta convertiria la gestió de la sexualitat en un simple problema tecnocràtic i de competència individual i, per tant, de disponibilitat econòmica, amb el consegüent augment de la desigualtat i de l'exclusió social. Pel que fa a la qüestió de l'ordenació de les dones, és un tema que no he estudiat a fons, per al qual vas dedicar algunes pàgines en un llibre sobre Maria Skopchov, publicat per l'Abadia de Montserrat. Aquesta dona, monja assassinada en Ravensbrück per salvar jueus acollint-los en el seu monestir de París durant l'ocupació i canonitzada per l'Església Ortodoxa, va assumir, en paraules de la teòloga ortodoxa Elisabeth Berg-Siegel, un verdader ministeri diaconal al costat dels emigrants russos a França. En el cas del diaconat femení, es parla sempre de restauració, perquè la seva existència històrica està provada, segons acrediten els testimoniatges dels pares de l'Església, de documents històrics, de cànons dels concilis i de textos litúrgics, així com en la iconografia i en inscripcions funeràries. El Consell Ecumènic de les Esglésies, des de la seva creació en 1948, ha sigut instat a abordar el tema de l'ordenació de la dona dins del debat general sobre el ministeri. El passat mes d'agost, el papa Francesc va crear una comissió d'experts presidida pel jesuïta mallorquí Lluís Ladaria per estudiar el diaconat femení, sobretot respecte a l'Església primitiva. Entre els membres de la comissió es troba la religiosa catalana Núria Calduch Benatges. El diaconat de les dones pot ser un primer pas important. En qualsevol cas, valorar la diferència entre els sexes no és una raó per a no donar un paper més rellevant a les dones. Podrien dirigir dicasteris, àduc podrien ser cardenals, que en teoria no exigís l'ordenació. El camí està obert, però caldrà molta paciència i confiança per arribar a bon port. Són necessaris els moviments de canvi, però també de transmissió, utopia i tradició. En l'últim número de la revista Qüestions de vida cristiana, que du per títol Recuperar la dignitat intel·lectual del catolicisme, Teresa Forcades proporciona un magnífic retrat de la filòsofa deixebla de Wittgenstein, Elisabeth Anscombe. El monogràfic fa un recorregut pel pensament d'una sèrie d'autors i al costat d'Anscombe trobem el nom de Munier, Zubiri, Marcel, Chesterton, Joan Sales o Epstein. Personalitats que afirmen explícitament que la fe va ser un impuls per a pensar, que el seu pensament no hauria estat possible sense la formació i la vida eclesial. Però alhora són filòsofs, teòlegs, escriptors, crítics de la institució eclesial, que en alguns casos es va mostrar desconfiada respecte a ells i en altres casos els havia condemnat al silenci. L'audàcia espiritual sempre és incòmoda, com podem comprovar històricament en els místics i els profetes. Enfront del que molta gent pensa, a través del testimoni de personalitats com les citades i a través de les inquietuds dels moviments eclesials sobre els quals reflexiona el llibre, comprovem que, com diu Francesc Torralba, el pensament cristià no és un tot homogeni i gris,
sinó un univers de colors i tonalitats ben diferents que revela la riquesa d'hermenèutiques i sensibilitats intel·lectuals, la pluralitat inherent a l'opció cristiana, que és una font activa per a l'exercici del pensament i l'esperit de llibertat. El llibre que presentem és un exemple clar d'aquesta actitud lliure que crec que es farà contagiosa a tots gràcies a la seva lectura. Moltes gràcies.